que als 14 anys vaig voler anar a treballar al Font del Vidre. Com que el tenia allà a la vora de casa i... Bueno, no sé, que sabia que era com si fos de casa aquella fàbrica. I al Font del Vidre vaig anar a treballar. Allà vaig conèixer el que és ara el meu marit, que quan no sabia on havia d'anar i li anava a preguntar a l'encarregat, deia l'encarregat, vés a la secció d'en Manolo. I la secció d'en Manolo era on estava jo. I el posaven a treballar amb mi, allà encapçava bombetes. I nosaltres dos, vinc a parlar. I l'encarregat, des de la gabina on estava, ens deia, nosaltres treballàvem, però aquell ens deia que parlàvem massa i ens ensenia i ens pagava el llum perquè ens vigilava. I, bueno, i així és dir, a mi vaig continuar treballant, coneixent-lo amb ell. Ui, jo tenia mala fama, però no sé per què tenia mala fama. Mira, potser tenia mala fama perquè estava davant del barri o perquè també hi havia alguna treballadora, bueno, jo què sé, algunes una mica lleugeretes o el que sigui, que al Font del Vidre té, bueno. I escolta, però jo vaig entrar a treballar al Font del Vidre i allà vaig estar, pues vaig estar treballant molt a gust i molt bé i molt contenta perquè vaig conèixer amb ell. 22 anys al Font del Vidre vaig estar treballant, eh? Bueno, em van posar a la secció primer encapçar bombetes. Després ja em van posar a seleccionar, de seleccionadora. Les bombetes, els carros que entraven de bombetes, pues jo seleccionava les bombetes bones i les que jo creia que no eren bones pues anaven llançades. I, bueno, i així pues, vaig estar molt de temps, diguem-hi. Per estar-hi 22 anys, imagina't tu, no sé. Allà vaig tenir companyes de treball, que encara les recordo i encara ens telefonem, com la Lucía, aquesta noia que està aquí. Després la Pepa, que també havia sigut veïna del meu nebot, que també ens veiem i quan ens veiem doncs estem contentes de trobar-nos. Una que es diu Maravilles de l'Amor, que allò és, bueno, allò era per riure amb ella, el no poder, de la broma que era aquella noia i ens ho passàvem bé. Perquè jo treballava a casa la cunyada de les Trems. D'en Josep? D'en Josep. A baix vivia en Josep. I va pujar a dalt, que era la seva cunyada. I, no sé, em va mirar amb el meu pare. I en Josep eren molt amics. Molt amics. El meu pare i en Josep. A casa la seva cunyada, que jo cosia. I em va dir això, Pilar, voldries venir a treballar al Forn del Vidre? I jo vaig dir, jo no he treballat mai, jo només he cosit. I em va dir, doncs, ja m'ho pensaré. I llavors un altre dia va pujar i m'ho va dir de debò. Diu, mira, he sigut molt amic del teu pare, molt amic. Dic, ja ho sé, ja he vist fotos. I així es va quedar, que ja t'avisaré. I va venir un dia que em va avisar i sí, sí, m'hi va fer anar. Diu, tu provo. Si no t'agrada, tornes a sortir-ne. I em va posar al Forn del Vidre amb una secció nova, que hi havia nois i noies. No hi havien mai hagut noies al forn, mai. Per això els homes grans, quan entraven les noies, que no hi estaven acostumats, hi havia escàndol. Els primers dies i tot això. I mira, i així es va venir i em va fer encarregada de la secció
del vidre bufat, que em deien, em sembla, que eren les branilles que va dintre la bombeta i el tub que la protegeix. Doncs era aquesta secció, i el termòmetre. I vaig ser encarregada d'això. Hi havia més noies que nois, perquè hi havia nois que ja ho havien fet, ja havien estat més o menys en aquesta secció, i aquells van ser els que ens van ensenyar això. Sí, sí. Hi havia... no me'n recordaré. En Pi Bernat, Jordi Pla... A mi el que em va ensenyar, no me'n recordo el nom, i és el que m'ho va ensenyar. Perquè, pobret, estava tan nerviós que tartamudejava. No estaven acostumats a tenir noies. I tots eren de la, més o menys l'edat nostra. I llavors, bueno, van passar els dies, vaig aprendre... Diu, aprendre-ho tot, eh? Em va dir a mi. I jo dic, carai, aquests només aprenen una feina i a mi ho haig d'aprendre tot. Diu, uns dies a cada... Vaig dir, bueno... I llavors va ser quan em va fer encarregada. I eren, perquè hi havia el termòmetre, hi havia els que empaquetaven, que era Calpe, l'altre Calpe no, l'altre Calpe estava sentadet, i després el teu, bueno, el teu, era el que empaquetava. Sí, era una, com una nau, i estaven ben, ben col·locats tots, en el, amb l'esquena a la paret, menys algun que va tenir de quedar, bueno, pel mig, però pocs. El termòmetre era una cosa molt important, en allà. Tot ho era, perquè tot era el tubo, la secció del tubo, que no hi havia sigut mai. Perquè ho feien, però s'ho devien emportar fora, dic jo. En aquí n'hi ha un altre que havia estat a fora de vida. Sí. Mirarem si localitzem. Eh? Mirem si localitzem. I que sap quants anys hi va estar? Quants anys? Sí, més o menys. Jo em sembla 4 o 5. 4 o 5 anys. I després, i el tiet el va conèixer allà? Sí, l'en Duran. Sí. Home, jo... l'Agustí Duran. L'Agustí Duran el va conèixer allà. I tant. I tant, i va venir a la meva secció, també. Ah, sí? Sí. Sí, que us va conèixer a la secció. Però ell feia bombetes? Ell feia bombetes, no. Sí. Però un dia va venir... Sí, sí, perquè també era el que havia estat en aquesta secció. Va. De més jove, de més jovenet. Sí, i va també venir per ensenyar. Ah, va bé. El vaig posar, va ser així, amb en Caselles. Sí, sí que estava bé. Sí que estava bé. Sí, d'això, bueno, hi havia el senyor Cabot, aquest, director. Després hi havia el senyor Manyac, que això no s'estava en el despatx. Sí, i les Trems. Bueno, sí, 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 sí. Aquests eren els que ho portaven. Sí, sí. No estava malament, no estava malament. Era més que potser amb alguna altra, cosa. Sí, això sí. Divertit era com venien els que feien la mili i havien acabat. I llavors allà hi era una feina, si havien acabat. Però llavors venien i eren grans i els altres eren 16 i 17 anys. Era una mica de lío. Perquè venien els que havien fet la feina i els altres estaven al seu puesto. Això sí que va passar. Això va passar. Hasta no que estiguessin llicenciats, que tinguessin... Com se diu això, nen? Sí, que... permís. Que tinc... permís. Com? Permís. Que tinguessin permís. Venien i si tenien 15 dies o 3 setmanes, venien en el seu puesto i no... No sabien què fer. Mira, coses així. Saps què passava? Que molts eren fills de treballadors. El meu oncle, el meu pare, Manuel Quintana, Tomàs Quintana, Manuel Xaubet Quintana, és que
eren molts. Al fons del vidre eren molt agermanats. Al fons del vidre tothom era molt germà. Tothom estava bé, no sé. No és veritat, això. Això sí, és una força de bufar que la dona no pot tenir. Això de bufar, que bufi el vent des d'aquí fins a la teva bufera, la dona, ja em sembla que no podria fer-ho. Em sembla. Perquè era aguantar l'aire i bufar que passés una canya tan llarga com pot ser aquesta pota, més llarga que això, el vent, que passi el vent de bufar per aquí i que vagi en el vidre. No és moco de pavo, eh? Aguantés tanta força de bufar tanta estona. Però... És que hi havia nois que tampoc no podien fer-ho, eh? Per exemple, aquest Chauvet no va fer-ho. Aquest Chauvet no va fer mai bombetes. I per què no ho va ser? I era també família, Chauvet Quintana. Es cuidava més, però també havien de ser aquests homes. Del material del vidre, de les barreges. La composició. De la barreja. De la barreja del vidre, sí. En la meva secció sí, tothom cobrava igual, però com que n'hi havien tan pocs, i eren tot nois de la mateixa edat, de 15 i 16 i 17, tothom cobrava el mateix. Ara, fer bombetes sí que hi havia diferència. És que hi havia bombetes així i bombetes així. El que havia de fer aquesta bombeta estava estona bufant, pobret, per un plilló. Sortien uns bollos així i després hi havia bombetes així. Després hi havia els homes que feien el material del vidre, que eren aquest Chauvet Quintana, també. N'hi havien, estaven triats per poder bufar. A més, hi havien puestos que havien d'estar bufant, perquè hi va el de dintre de la bombeta, has d'estar bufant estona, també, perquè era una cosa molt llarga, i era un tub bufat. I havien d'anar cap a caminant i bufant, passant. Això sí que era difícil, pel regaró. Això sí que era difícil, que era fusta, i al mig hi havia un regaronet. I per allà anaven bufant i tirant enrere, i quedava el tubo de la bombeta, el que hi ha dintre. Déu-n'hi-do, en Manolo, la secció d'en Manolo, perquè feia molta calor en allà. L'estiu feien de 6 a 2, tot seguit. I els altres, mesos, no, fèiem de 8 a 1, potser, de 8 a 1 i de 3 a 6 o de 3 a 7. A mediació del meu tiet, que jo vivia a Girona i vaig venir havia de venir a passar 3 mesos a Mataró, i el dissabte vaig arribar i el dilluns ja em posen a treballar al fons del vidre, que era encarregat dels fusters. Vaig anar a la secció de bombetes. Primer vaig entrar a posar en bombetes, vaig durar poc, vaig anar d'encatsadora, i d'encatsadora llavors ja vaig anar de triadora. Hi havia d'encarregat, hi havia en Manolo, d'encarregat teníem, vaig anar d'encatsadora a triadora, i de triadora ja vaig pujar a les bases, un tal Montaner, a la secció de Montaner.
No, jo havia triat de bombetes, però de bombetes vaig anar amb en Montaner, que era de gruixos, i de tubs i cubeta, que en dèiem que era el fil que va, era el tub que va dintre les bombetes. I ens varen enviar a Baia, a mi em varen dir si volia tornar a entrar, i vaig dir que sí. I d'aquelles antigues hi havia dues o tres que varen entrar igual que jo. Jo vaig treballar entre casada i soltera uns 20 anys. El meu home va pujar de categoria, llavors em varen dir que hauria d'haver plegat, que havia de plegar. Els nois que entraven, sí que els hi feien anar, però de noia no ho crec, perquè nosaltres, a vegades, jo havia firmat papers de noies que no sabíem fer, i que els havíem ensenyat a fer el seu nom. Principalment el termòmetre, que llavors vaig pujar termòmetre, triadora i marcadora, llavors, esclar, perquè cada taula tenia els seus quilos de termòmetre i havia de marcar, i havíem de firmar els quilos que d'allò, i a vegades havíem de, els ensenyàvem a fer la firma. Nosaltres moltes, allò que ja marxàvem de... El tramvia. Ara, que marxaven i moltes agafaven el tramvia, o molts agafaven el tramvia, i moltes anàvem a peu, marxàvem de metro.